Hola a tots. Jo només volia dir gràcies per convidar-me avui aquí a llegir un fragment de la Víctor Català, perquè sense la Víctor Català res seria ben bé el que és o com és, i sobretot res del que jo faig. Va obrir, doncs, la porta sense temença, però tan tost l'havia oberta, recular entrada endins, llançant un xiscle. Que en la llinda de la porta hi havia un home, un xic més barbut, però un xic menys esfotrassat que el primer, i portant una criatura de cada mà. Tu, feu ella. Sí, jo. Tenia enveja de tornar a casa. I què hi fèiem ja allí, jo i els nens, després de... Els nens, feu la dona, fixant-se en els que l'home tenia a banda i banda. Ella baixà el cap. Són meus. Perdona. Però un home sol, què hi fa al món? I ara, morta ella, no els podia pas deixar desemparats, comprens? Un fill és un fill. Però el d'aquí, bé vas deixar-lo, feu ella sense aixecar els ulls. Era jove aleshores i no tenia seny, però ara he corregut món i he agafat experiència. I, després d'un punt de suspensió, repetí amb humilitat la pregunta. Em perdones? No enraonava seguit com abans, ni sacsejava tant les paraules, però feia una cantarella estranya, forastera. Tot plegat, amb aquella barbota, pareixia un altre home. I si et perdono, què? Preguntà ella, indecisa. Ell aixecà vivament el cap, de sobte escotorit. Si em perdones, viurem aquí, amb tots els nens. Jo he portat diners de França. Amb tots els nens, feu ella, encara rumiosa. Sí, amb tots, i doncs. Una altra pausa. Ell burxà, ansiós. Què hi dius, Riteta? Ella va fer, lentament, a mitja veu. És que jo també... Què? També en tinc un. Ell va riure. Prou que ho sé, dona, amb Miquelet. No, un altre. La mirava, encantat, sense acabar d'entendre-la. Ella semblà que recités una lliçó. Veuràs, una dona sola que hi fa al món.